Benvinguts i benvingudes a la jornada sobre, que s'enmarca en el Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball, que aquest any dedicarem a la reflexió sobre una vigilància de la salut eficaç i sobre el desenvolupament de la medicina del treball. Moltes gràcies per la vostra assistència. Avui ens havia d'acompanyar en aquesta inauguració el senyor Agustí Colomines Companys, en la seva condició de director de l'Escola d'Administració Pública. Però, com molts de vostès sabran, el passat 23 d'abril el govern d'Espanya el va cessar en aplicació de l'article 155. Per tant, no em volia deixar de dir doncs, que em sap greu aquesta absència i deixar constància de l'agraïment al fet que un any més l'escola aculli i obri les portes per celebrar aquest acte. Bé, doncs sobre la jornada d'avui. Tot i que amb una mica de retard, respon a la voluntat del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge de sumar-se un any més a les diferents campanyes i actes en motiu de la commemoració del Dia Internacional de la Seguretat i Salut en el Treball, que té lloc el 28 d'abril de cada any. Alguna campanya interessant, per destacar-ne una, ha estat la de l'Organització Internacional del Treball, que ha optat aquest any 2018 per plantejar el tema Generació Segura i Saludable, centrat en la necessitat de millorar la seguretat i la salut dels treballadors joves i posar fi al treball infantil. Per altra banda, la Generalitat i les organitzacions sindicals i patronals han acordat un cartell commemoratiu d'aquest Dia Internacional i tot un seguit d'activitats, entre les que es pot destacar una jornada sobre el tema generant cultura preventiva des del lideratge de la direcció. Durant la jornada d'avui volem reflexionar sobre un tema que pot afectar l'organització de recursos per a les activitats preventives i tenir molta incidència en la seguretat i salut dels empleats i empleades públics. Es tracta de quin ha de ser el desenvolupament de la disciplina de la medicina del treball dins dels serveis de prevenció de riscos laborals dels departaments i, conseqüentment, quin ha de ser l'abast i el contingut del dret de la vigilància de la salut. L'acte d'avui s'ha estructurat en dues parts. En una primera part es farà una conferència que tractarà el tema Vigilància de la salut eficaç, criteris, models i tendències, a càrrec del senyor Xavier Pladevall, gerent del grup d'acció preventiva. El senyor Pladevall té una dilatada experiència en la gestió de la prevenció. Ha estat i és assessor en matèria preventiva en grans empreses. És llicenciat en Econòmiques i Dret per la Boston University i màster en Direcció i Administració d'Empreses per Management School. La seva trajectòria professional l'ha centrat en més de 28 anys dedicat a la prevenció, ocupant càrrecs de director del Servei de Prevenció Alier de Mirat Mútua i director tècnic en les certificadores ECA i Buró Veritas. Ha rebut diversos premis i reconeixements de revistes internacionals i el Premi de l'Ajuntament de Barcelona a PAE, Fem Empresa a l'Assessorament Preventiu. Donem les gràcies a la benvinguda i les gràcies al senyor Pladevall per la seva presència i la seva participació en aquesta jornada. A continuació farem una taula rodona sobre el tema quin ha de ser el desenvolupament de la medicina del treball a l'administració de la Generalitat de Catalunya, que serà moderada pel senyor Francesc Franzí, cap de l'àrea de prevenció, salut laboral i polítiques socials de la Direcció General de Funció Pública i amb la intervenció de la doctora Ramona García, responsable del Servei de Prevenció del Departament de Salut, del senyor David Arribas, de Metges de Catalunya, de la senyora Anna López, de la UGT, la senyora Marta Maials, de la IAC CATAC, el senyor Miguel Ángel Merino, de Comissions Obreres, i la doctora Dulce Puget, de la Mútua Acepello, als quals agraïm també la seva participació. Finalment, farà la cloenda de l'acte, em sembla que cap a les dues, no? Si no tinc mal entès, la senyora Meritxell Masó, que és la secretària general del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, i en aquests moments també és directora suplent a l'Escola d'Administració Pública. Doncs res, reitero el que havia dit al principi, moltes gràcies per la seva assistència en aquesta jornada, que confiem aporti el seu granet de sorra en la reflexió que cal fer al voltant dels serveis de riscos laborals i la medicina del treball, sobretot a casa nostra. Moltíssimes gràcies per la seva assistència i donem pas al senyor Pladevall.
Molt superitat, molt superitat.